Per raons òbvies, aquestes noies no han volgut participar, perquè ens hauria agradat, lògicament, tenir-les a elles aquí, perquè si no sembla que nosaltres parlem per d'altres persones. Per raons òbvies, com dic, no han volgut estar com a ponents a la taula. Una de les coses, el reportatge que va publicar el diari Ara al mes de maig, jo vaig ser l'autora, i vaig estar setmanes entrevistant a professionals del barri del Raval, però també d'altres llocs de Barcelona i fins i tot també d'altres llocs de Catalunya. I una de les coses que més em va cridar l'atenció és que ningú volia donar la cara, ningú volia que el seu nom sortís al reportatge. Tothom, hi havia gent que no volia parlar, hi havia gent que sí que volia parlar, però de forma anònima, no? El comunicat que van fer els professionals del barri del Raval, que van fer públic el mes de gener, també va ser un comunicat anònim, sí que es presentaven com a educadors i professionals que treballen al barri del Raval, però també va ser anònim. Ara, però, han decidit constituir l'associació per elles i decideixen donar la cara, els tenim aquí. Llavors, a mi m'agradaria que comencéssim l'acte, que si ens poguéssiu explicar, en primer lloc, per què vau decidir fer aquell comunicat anònim, que quedava una mica com a intrigant, què és que està passant, i per què ara heu decidit fer un pas, anar més enllà i constituir l'associació per elles. Hola, començaré jo en nom de l'associació per elles. Perdó. Per què vam fer un comunicat? Com diu un dels àudios de les noies que parlen, era necessari fer visible aquesta situació perquè no es quedin com les invisibles i com les que no estan als espais ni públics ni de lleure. El lleure va molt més enllà de jugar i prou i passar l'estona. És un espai per créixer, és un espai on s'han de sentir segures, on la coeducació ha de prevaldre i on aquestes nenes i noies no estan presents, perquè els que més ens preocupa a nosaltres és les que no arriben als espais de lleure. Perquè hi ha algunes que arriben, com les que heu sentit i amb les que hem tingut contacte o les que podeu tenir vosaltres com a professionals, i el que més ens preocupa és això, les que no tenen aquest dret, perquè no és un privilegi, és un dret, i... Perdó, ja... I... Vols afegir alguna cosa? Tira-li. Sí? Vale. I vam decidir crear l'associació per elles perquè creiem que no existeix com una entitat que reculli aquestes situacions, un espai on es pugui anar a accedir o a picar a la porta i a dir tinc un problema, vull fer això i no em deixen. És una problemàtica social i s'ha d'abordar a nivell comunitari i social, no a nivell individual, perquè llavors no arreglem res, ni pal·liem els danys que pot causar això i aquesta situació i la privació de llibertat. Bona tarda a tothom. Afegir que el comunicat neix de la impotència, una mica de la ràbia, però això s'ha anat transformant en esperança i ara creiem que ha arribat l'hora de construir i faré un resum molt ràpid per ubicar-nos. La Cristina i jo treballàvem al barri de Raval, jo de fet fins fa un mes hi treballava, arrel de tota aquesta situació he acabat sortint fora. Ella, si vol explicar, també explicarà el seu cas, però no ens centrarem en nosaltres, sinó que nosaltres el que vam fer després de la pandèmia vam notar que moltes de les nenes deixaven de venir a les activitats extraescolars que implicaven la piscina, el contacte físic, és a dir, només venien al casal a fer deures. I si hi havia nois, no venien. I això va ser una mica parlat entre nosaltres i vam dir, ostres, serà una percepció nostra? I ho vam portar amb altres casals del barri i vam recollir dades, blanc sobre negre, dades del tipus, per exemple, nena de 13 anys deixa de venir al casal, el seu germà no. Nena de 12 anys no ve de colònies, el seu germà sí. Ho vam fer com per contrastar i per veure si els seus homòlegs també patien aquesta vulneració de drets i ens vam donar compte que no. Va haver-hi un moment que això es va frenar. En els canals establerts això es va frenar. No venim a reivindicar ni a lluitar, mà estesa, sí? Però sí que hem de contextualitzar una mica. Es va frenar
i van haver-hi pressions, jo mateix estic fora, després de 20 anys treballant, la companya va estar 17 anys treballant, i d'aquesta ràbia doncs, n'hem tret alguna cosa positiu. Estem totes aquí reunides parlant d'un tema que sabem que és punyent, però que no podem mirar cap a un altre cantó. Llavors, tot això va néixer una miqueta així, per ubicar-nos una mica. Llavors, la construcció d'aquesta entitat, el que pretén doncs, és una mica teixir aliances, que és el que hem fet amb les companyes de Valetes Acompanyades, amb la UMA, amb la Sílvia, i ara estem aquí doncs, parlant d'aquest tema i és molt interessant que heu vingut, ens fa molta il·lusió, moltes gràcies per haver vingut i tirem endavant, no? Sí. Escoltant-vos a vosaltres, suposo que la gent es preguntarà, bueno, potser, com tu deies, no? Inicialment vosaltres pensàveu, bueno, potser és una percepció, no? És una percepció nostra. Potser la gent es preguntarà, bueno, potser això és un problema de famílies molt concretes, casos molt puntuals que passen al barri del Raval, no? Però no es pot generalitzar. Lògicament, la Najat, l'escriptora Najat El Hajmi, no ha fet un estudi sociològic sobre això, però a mi m'agradaria saber, des del teu punt de vista, a més que tu has estat molt reivindicativa amb aquest tema, creus que fem un gran massa? Creus que són casos puntuals? O el problema és més gran del que creiem? Bé, bona tarda a tothom i gràcies a totes per venir. També gràcies a Parelles i també a tu, Mònica, pel reportatge, perquè realment ha sigut una alenada d'aire gairebé com que ens permet respirar les que portem molt de temps amb aquest tema i que ens ha passat una mica com l'experiència que han viscut els companys, no? Que de cop i volta quan comences a parlar d'aquest tema, com tu feies servir la paraula controvèrsia, no? És un tema controvertit. A mi el que em sorprèn és que sigui més controvertit parlar d'això que no pas el fet de que estigui passant això. O sigui, aquest és l'escàndol, no? Que ens incomoda més i ens, no sé, i ens sembla més conflictiu i més problemàtic posar sobre la taula aquesta realitat que no pas aquesta realitat, no? I evidentment a mi m'encantaria que fossin casos aïllats, que la qüestió fos simplement anecdòtica i que, com tantes vegades m'han dit a mi mateixa, doncs sigui un tema que ja està superat, que hi haurà com una espècie d'evolució natural en les famílies en les quals, sense fer res, sense haver de fer cap mena de formació ni educació en temes d'igualtat, la gent canviarà i es farà feminista. O sigui, la idea que a mi m'han transmès durant molts anys, cada cop que m'he queixat sobre aquestes qüestions, és aquesta, no? Amb l'educació de les nenes, elles mateixes ja emprendran un camí d'emancipació i d'alliberament, la qual cosa vol dir que estem dipositant sobre les nenes tot el pes d'aquest procés, al mateix temps que els hi estem negant la possibilitat d'expressar-se i estem negant cap intervenció o cap... Clar, si no reconeixes que aquesta realitat existeix, com has d'intervenir? Com has de fer alguna cosa per canviar-la? Llavors, no només no són casos anecdòtics ni és una realitat que vagi menys, sinó que jo no he fet estudi, però estic en contacte amb moltes famílies d'origen immigrant i sobretot amb moltes noies, amb nois i noies, i he vist una involució en els últims anys. Jo no he vist aquest feminisme espontani que havia de sorgir a dintre d'unes famílies a les quals se'ls diu, a més, constantment que el feminisme no va per elles, no? Les famílies d'origen immigrant sempre se'ls diu no, el feminisme no va per vosaltres, perquè vosaltres el primer és protegir-vos del racisme, l'altre ja vindrà no sé quantes generacions de nenes han de sacrificar perquè quan s'acabi el racisme ja parlarem de feminisme, no? Però la realitat no només, ja et dic, no ha anat vull dir, no ha millorat, sinó que ha anat a pitjor perquè hem vist com moltes famílies han adoptat uns valors que són molt més conservadors o molt més reaccionaris en segons quins casos dels que tenien famílies que arribaven fa unes dècades i a més el control social,
aquesta gatització, que evidentment no és per llei, però que es va donant, que cada cop les famílies estiguin obligades a anar a viure a uns mateixos barris i no puguin sortir d'allà. També el fet de que aquesta gatització també a nivell escolar, tot això contribueix a que hi hagi un control social molt més gran del que viu qualsevol nena que no estigui envoltada només dels seus. O sigui, jo me'n faig un tip de visitar escoles. M'he fet un tip de visitar escoles diguéssim, seguint els llibres i és escandalós el que està passant. O sigui, és un escàndol descobrir que 30 anys després de quan jo anava a l'escola, jo trobar-me amb realitats exactament iguals però encara empitjorades perquè tenim això, aquestes ideologies islamistes, fonamentalistes de totes les branques que vulgueu, que a més estan contribuint a silenciar aquesta realitat, no? I clar, jo no sé, o sigui, a mi m'agradaria que totes les persones que tinguessin un càrrec polític en aquest sentit poguessin escoltar aquestes veus, no? Perquè ja estem cansades de que ens diguin que això pràcticament ens ho estem inventant nosaltres, perquè m'hauria d'inventar jo això. O sigui, a mi m'encantaria poder-me oblidar d'aquest tema per d'una vegada per totes, o sigui, i que realment aquesta situació hagués acabat, no? Però veure nenes de 10, 11, 12, 13, 14 anys que comencen a despertar al món, no? Que comencen a obrir els ulls al món i se'n donen compte que elles estan sotmeses a unes normes diferents, de les normes que s'apliquen als seus germans i de les normes que s'apliquen a altres nenes que no són del seu origen. Realment algú s'ha posat a pensar en les conseqüències de viure en aquesta situació, en l'escissió que suposa a nivell personal, en l'esquizofrènia a la que t'aboca d'haver-te d'adaptar a casa amb uns valors culturals i a fora amb uns altres. Vull dir, aquestes nenes que hem escoltat s'expressen perfectament, ho estan explicant perfectament, vull dir, no hi ha no sé, què més voleu, no? Quina prova més voleu perquè us demostri que realment això està passant i que les tenim abandonades. O sigui, per mi, a mi m'agradaria que la indignació m'hagués passat també, però aquest tema no sé per què, però no em passa la indignació. Per salut mental i per construir. Sí, doncs, bueno, a mi no hi ha manera perquè m'indigna moltíssim sobretot l'abandonament a la que tenim aquestes nenes. O sigui, públicament des de les diferents administracions s'han abandonat completament a la seva sort aquestes nenes i els estan transmetent el missatge de que la igualtat no va amb elles, no és per elles. La igualtat existeix, hi ha un país on dones i homes estan sotmesos a les mateixes normes i a les mateixes lleis i les dones poden viure en llibertat, però aquesta llibertat no és per vosaltres. Aquesta igualtat no és per vosaltres, perquè abans que la vostra condició de persones de ple dret va la vostra pertinença, el vostre origen, la vostra religió i qualsevol element que políticament pugui semblar que podria generar algun tipus de conflicte. No sé si m'estàs ja... O sigui que us agraeixo molt també perquè canalitzeu aquesta indignació de manera que espero que sigui molt útil per aquestes nenes. Gràcies, Najat. M'agradaria saber què opina de tot això la Huma Jamshid, que és presidenta de l'Associació de Dones Pakistaneses ACESOP, que té la seu també al barri del Raval. No sé si vosaltres heu detectat aquesta discriminació, si us arriben casos, no us arriben casos, et sembla que el que estem posant sobre la taula és una cosa totalment estranya, que no heu detectat aquesta mena de situacions? Clar que sí, que se detecta situació. Primer de tot, bona tarda a tothom i parlaré en castellà perquè avui volia dir tot que me surti del cor i per això necessito un soporte que surti del meu cor. Es que los padres pegan a sus hijas porque quieren.
El marido pega a su esposa porque quiere. Y la esposa y hijas tienen que ser muy pura y correcta, porque si ellas son correctas y pura y sagrada, eso significa toda la familia es buena. Entonces hay que controlarlas, tanto esposas, hijas, nueras, hermanas. Y suegra tiene un papel, y madre, controlar todas nenas, novias de casa. Si no hacen bien, se divorcian, se abandonan, se echan de casa, entonces tampoco su situación es fiable. Se mantienen machismo y ayudar a mantener sociedad patriarcal o cultura patriarcada en casa, entonces se tienen un poder. Si no, también están excluidas de la familia. Y lo que podrían hacer, que se llevan a Pakistán y quitan su documentación, tanto pasaportes como tarjeta de identidad de Pakistán, y luego NIE de aquí. Es imposible recuperar, y quitan móvil también, porque ahí llevan todos fotos, imágenes, correo electrónico. Normalmente no recuerdan password, contraseña de correo electrónico. Algunas sí que sepan, son capaces de recuperarse, pero el comportamiento de los consulados de países asiáticos, porque no solamente pasan a Pakistán, Bangladesh, India y nepalíes, también se practican cultura patriarcal. Entonces, ¿qué pasa? Que consulados también no ayudan, porque ya sepan que no es pérdida de pasaporte o NIE, porque ya está quitada. Entonces se piden tantos requisitos que es imposible conseguir visado. Y luego también esa ciudad, Barcelona, está fracasada totalmente por tema de empadronamiento, por los inmigrantes, población inmigrante, porque cuando se hace regrupación familiar se buscan un piso adecuado según números de vivienda de la familia. Entonces cuando llega familia no empieza a vivir ahí, solamente con ese empadronamiento se consiguen su NIE, pero empiezan a vivir en otra vivienda. Entonces, cuando pase cualquier tipo de violencia o agresión, se hacen como pelotas, tanto servicios sociales como comisaría. Tú, donde estás empadronada o donde estás, tiene que ir comisaría de ahí, o tiene que pedir servicios sociales de ahí. Y luego matricularse en escuela también. Los chicos siempre se encuentran matricularse, o ya tienen a partir de 16 años, ya empiezan a trabajar en tiendas de shawarma o de construcción o lo que sea. Pero las chicas ya están tiradas. Y algunas que sí, que tienen 10 o 12 años, ya se consiguen favores por empadronarlas en algunas otras casas y luego se matriculan en una escuela. Pero las hijas no tienen ningún derecho a disfrutarse o aprender cualquier vida social, porque yo creo que es gran aprendizaje cuando salen en colonias o en grupos a conocer ciudad, a medio de transporte y otras comarcas y pueblos de provincia de Barcelona. Y también cuando se participan en otros barrios y otras ciudades, también se aprenden mucho, pero no quieren que se aprenden mucho, solo quieren que tengan un título o se aprenden a escribir y leer, porque la cultura está montada con inteligencia de una persona
analfabeta. Entonces hay que seguir deberes de él. Y luego cualquier persona o hija o mujer de la casa habla más, se nota que esto en futuro podría ser peligroso, que denunciará o habrá una amenaza. Entonces se consiguen que callarla. Si no se pueden, entonces se llevan a Pakistán y dejan ahí tirada. Y nos contactan muchas chicas, muchas esposas que que ya están, sus niñas están quitadas por padre. Entonces, ¿cómo podemos ayudar? Es muy difícil, complicado y casi imposible. Ahora, las chicas que hablan, participan en entrevistas y luego se hablan cualquier tema que siempre ha sido tabú, también se piensan sin vergüenza y también amenazas para su familia, porque respeto y honor viene no solamente por hijab y nakab, también por hablando, ¿sabes? Porque su existencia tiene que ser solamente contada por portavoz de la casa. No siempre el padre es portavoz de la casa, a veces un tío, un vecino, un imán de mezquita o un líder de la comunidad. Entonces, cualquier situación sensible, los padres no dan cara. Siempre llaman a tan imán, tan persona, líder de comunidad pakistaní, habla, o un mediador que habla por parte de los padres, porque ya sepan cómo tienen que proteger, porque hay que proteger los hombres, porque son manos a trabajar. Ellos contribuyen en economía. Y también el rol de los varones es muy importante políticamente también, porque en mezquita se van a 50.000 hombres a rezar. Entonces todos estos 50.000 hombres votarán a tal partido. Están bien conectados, enchufados con partido político. Siempre los imanes en primera fila cuando hay acto político. Las mujeres no. Y luego la mujer que habla, aquí también. Aquí existe machismo. Aquí sociedad es machista. Y aquí también hay clientismo. Aquí también, ¿sabes? ¿Por qué no se hacen un ley a proteger? Las mujeres tenemos que morir. Tienen que morir una. Cuando yo moriría, entonces cambiarán la ley. Porque solo 2, 3, 4, 10, 20 mujeres mueren, no habrá nada. Porque los ayuntamientos, ¿qué dicen? Dicen, es un proceso, poco a poco se cambiará cultura. Tenemos que esperar 200 años para cambiar esa ley. ¿Cómo podemos proteger las niñas? En asociación hoy, si podrías acompañarme, 10 chicas duermen en asociación. 2 huyeron de Valencia porque querían casarse con unas personas y los padres prohíben, pero no querían denunciar. Y protegemos las novias porque ellas no quieren denunciar a padres. Entonces aquí no existe una política que sin denunciar se podían apoyar o podían ayudar. Porque cuando Susana ha presentado única asociación que lucha para matrimonio forzoso, es valientes. ASESOP no consta porque no recibe subvención. Y porque en vez de denunciar, protegemos, ayudamos, no dejamos que muere, no dejamos que se matan, por eso no consta. Y luego no recibimos ayuda porque asociación no es vivienda,
no está registrada o no está apoyada como a proteger, porque instituciones se cierran ojos. No soy tan rica, no tengo tantos recursos. ¿Cómo puedo registrar mi asociación? Que también se podrían empadronar esas chicas y que ellas podrían tener tarjeta de salud, ellas podrían pedir un NIE y se podrían trabajar y vivir dignamente, pero lo que puedo dar, no has hecho ningún crimen. Hay que proteger sí misma y juntas podemos luchar contra cualquier tipo de agresión y nunca estaremos calladitas. Por eso, enhorabuena y felicidades, Asociación Parellas. Estaremos con ustedes y siempre juntos y juntas podemos proteger todas esas chicas que quieren vivir y convivir, querían mejorar su día a día y querían disfrutarse, respirar en aire libre. Gracias. Gracias. La Sílvia Carrasco, que és investigadora en migracions i presidenta de Feministes de Catalunya, després d'aquestes intervencions, clar, jo em pregunto si això és un tema que, segons sembla, no són casos puntuals, per què no s'ha fet cap estudi al respecte? Perquè no tenim dades, aquest és un dels problemes que tenim. I quins són els problemes que està tenint Feministes per Catalunya per denunciar aquesta situació? Moltes gràcies, Mònica, moltes gràcies a les companyes i al company de taula. De veritat és emocionant estar aquí, però també, per altra banda, és comprovar que conec a 2/3 de la sala. Vol dir que entre Feministes de Catalunya, companyes del grup de recerca, investigadores en migracions, professores de la UAB i altres amigues, on són les autoritats que s'haurien d'haver preocupat per saber què és el que venim a dir aquesta tarda, perquè això és una novetat. I per tant, per una banda, molt bé, fantàstic, espero que circuli molt el vídeo que esteu fent i que se'n senti a parlar molt, i sobretot el documental que està preparant BTV, però per altra banda aquí m'agradaria veure tota una sèrie de gent que pot fer coses perquè té a les seves mans la responsabilitat de la intervenció social i política. Dit això, contestaré les dues preguntes per separat. Primer em posaré el barret d'investigadora en migracions per contestar què passa amb la recerca, com ha contribuït o no la recerca amb la falta aquesta de dades que tu mateixa assenyales, i després me'l canviaré una mica i em posaré el de presidenta de Feministes de Catalunya i per tant militant activa del moviment feminista. Sí que hi ha recerca, però poquíssima, excepcional, i a vegades l'hem de publicar en anglès. I de fet, aquí tinc dues companyes del grup de recerca i migra, que devem ser, no sé si les últimes de Filipines, però les que portem en alguns casos 30 anys, jo que sóc més gran, 20, ja elles, que tampoc són tan joves, però de manera ininterrompuda, tant al Raval, a Barcelona, com en altres barris de tota la zona del Maresme, la zona del Vallès Occidental, la zona del Garraf. Portem molt temps treballant en població, fills i filles d'immigrants estrangers i desigualtats educatives i socials, però realment és que és molt poc el que podem veure, el que podem rescatar. La Mònica fa un temps em va escriure, fa un parell o 3 de mesos, deien, on és la recerca sobre aquesta qüestió? I li vaig passar les 4 coses que hem publicat les companyes i jo, perquè és que no s'ha investigat. No és un tema que sigui només de Catalunya, ni de l'Estat, és un tema de tota Europa i de la recerca en general. Aquest és un problema de la investigació en general. I té 3 raons. A més, això té un impacte molt important, perquè si no coneixem la realitat difícilment hi podem intervenir, no tenim dimensions, tenim experiències, les heu explicat molt bé, però la recerca és bàsica també per entendre la complexitat de les situacions i poder intervenir d'una manera més eficaç. Nosaltres sempre hem fet recerca per la intervenció social i aquesta recerca la tenim molt escassa i realment gens sistemàtica i sembla que no interessa. Les 3 raons són 3 paraules que comencen amb S, a veure si us quedeu amb aquest recurs en el cap. Silenci, supeditació, simplificació. En primer lloc, silenci. La recerca en migracions, que té molt bona literatura i molt abundant, alguna feta per persones que som aquí,
a l'Estat i a Catalunya ha estat sempre una recerca molt compromesa amb donar veu a les persones immigrades. Però quina veu? Quina veu? Perquè hi ha un silenci sobre les experiències i les circumstàncies viscudes per les nenes i les adolescents, parlant per si mateixes, per les seves veus. Deixeu-me que us posi una anècdota. Al setembre de 2019, quan vam convidar la Najat El Hashmi a presentar el seu assaig, sempre han parlat per nosaltres, a l'Autònoma, dels 8 grups de recerca sobre migracions que hi ha a l'Autònoma, només 2 vam ser-hi presents, els altres 6 van fer boicot, van dir que potser estaven fent el joc a l'extrema dreta. Per tant, fixeu-vos. A mi em sembla que és molt significatiu això, gent progressista, està clar. Bueno. Per tant, silenci. La segona, supeditació. Quina supeditació? Bé, altre cop, la recerca en migracions ha estat sempre molt compromesa amb l'antiracisme, ha estat sempre al costat de l'activisme antiracista. I això ha fet que la perspectiva feminista quedés totalment ocultada, supeditada a la perspectiva antiracista. Entre altres coses, per una covardia de discutir exactament en què se sent interpel·lat l'antiracisme pel feminisme, quan el feminisme necessàriament és antiracista. Però això ha quedat tapat, supeditat, i de fet, com parlaré després, qui hem fet determinades preguntes sobre aquests silencis i aquesta supeditació, hem tingut problemes. Tot això en paral·lel a les escoles s'ha deixat de fer coeducació. Es parla de coeducació, però l'educació per a la igualtat entre nens i nenes, els missatges que han d'estar transversalment en l'aula i a totes les assignatures i pràctiques socials, etc., com a projecte, ha desaparegut de les escoles. Per tant, fixeu-vos, quan més ho necessitem, menys ho tenim. I això també és una responsabilitat de la recerca. I la tercera S és simplificació. En quin sentit? Haureu sentit a parlar d'una paraula, perquè la va posar de moda la Irene Montero, no? I amb el seu Ministeri d'Entre cometes Igualtat, parlava d'interseccionalitat. No hi ha paraula més tergiversada i més manipulada i més malinterpretada que interseccionalitat, que en canvi, aquí tenim una especialista, perdona que mencioni la Laia Narciso, companya de l'Autònoma, una paraula que ara mateix es fa servir per dividir per unes suposades privilegiades contra unes suposades oprimides, sense context, sense temps, de manera universal. No, la interseccionalitat és una eina molt útil per entendre la complexitat de les opressions que patim totes les dones, individualment, per grups, etc., però que això, per descomptat, no qüestiona l'opressió més gran que ens uneix a totes, que és l'opressió pel fet de ser dones. Aleshores, això ha quedat amagat. De fet, ser dona en aquests moments, segons qui ja ho defineix, d'una manera basada en sentiments, no pas en realitats materials i objectives que són les que estan patint aquestes nenes i per això les tenen aquesta exclusió i aquesta dificultat. Per tant, una confusió conceptual que en realitat només fa que guanyi el patriarcat neoliberal, individualista, que és fragmentar les lluites, en lloc de mirar què tenim en comú, com molt bé estava recordant a la Uma, el que tenim en comú, per lluitar juntes, perquè aquesta opressió la tenim en comú. Per tant, sobre això fa un flac favor, o sigui, és una responsabilitat de la recerca, de la manca de recerca, una responsabilitat molt gran social que no està complint. Per altra banda, i això és paral·lel a la segona pregunta que em feies, quines dificultats tenim des de l'activisme feminista per assenyalar i denunciar aquesta situació i per que la política prengui consciència del que s'ha de fer. Bàsicament això ens passa com en molts altres temes. Sembla que la nostra veu no existeixi o no sigui rellevant o no sigui legítima. La veu del moviment feminista, en aquest cas, està molt deslegitimada. Mireu, els feministes de Catalunya tenim un lema que és per una vida digna, lliure i segura per totes les nenes i dones del món. Això significa que la principal preocupació que tenim són les desigualtats que pateixen les dones i les nenes, de tot arreu a tot arreu. Per tant, és un projecte emancipador, universalista, sense confusions ni fronteres. Però el debat actual entre la diversitat cultural i els drets de les dones, que és un debat recurrent en molts països europeus, s'ha donat amb circumstàncies diferents, suposades solucions polítiques diferents, amb impactes controvertits i a vegades no volguts, etc. Però sempre parlar de diversitats és parlar del focus sobre les dones i sempre sobre coses visibles, no sobre el que estem parlant avui. Per això és tan important per elles,
Per això nosaltres li donem aquest suport des del minut 0. Realment ha estat així. Aleshores, aquesta polarització sobre diversitat cultural i drets de les dones sembla que només tingui dues posicions. Una posició de l'extrema dreta i una posició de l'esquerra postmoderna o identitària que, com dic, només es fixen en coses visibles. Per exemple, el debat sobre el vel, que no el vull minimitzar, però aquest és el debat, representa, no? Doncs bé, això no és veritat. Hi ha una tercera posició que està silenciada, com la tercera germana de la Ventafocs, que està tancada a les golfes, que és la posició feminista. I molt breument a mi m'agradaria explicar-vos en què es diferencien. Bé, la primera és la posició antiimmigració. Compte, recordem que la posició antiimmigració és discursiva. Ningú vol prescindir dels immigrants explotats amb menys drets. És només fer acceptable a la societat que hi hagi un estrat de persones considerades menys ciutadanes. És l'únic objectiu que té. Ningú vol deportar massivament a ningú. Això és el que diuen, però sabem perfectament, ho estic recordant en un auditori que ja ho sap, però com que quedarà gravat, per l'auditori que no ho sap també ho deixo dit. Per tant, aquesta posició antiimmigració de l'extrema dreta, en realitat el que vol és mantenir un ordre social estratificat i fer acceptable aquesta desigualtat i aquesta estratificació, no? Perquè sí que parlen molt dels marcadors. No vull veure vels en el meu barri. Ara, els caps que hi ha sota dels vels sembla que no els importen gaire. Per exemple, no sonen aquí reivindicant com és que les nenes no tenen dret a les activitats extraescolars, com és que no les deixen seguir estudiant. A mi ja m'ha passat diverses vegades, altres col·legues també, que a final de curs et truca una directora d'un institut, doncs una nena que està a punt d'acreditar l'ESO amb molt bones notes, demana que li suspenguem perquè almenys pugui seguir un any més a l'escola. Què faig? I no m'ho ha de dir a mi, li ha de dir l'inspector d'educació. Però l'inspector d'educació no cal que li digui perquè no passarà res. Estem parlant d'aquest tipus de coses. D'això parla l'extrema dreta? No, oi que no? Parla de que a Catalunya, a Espanya, avui ha tornat a sortir una altra vegada aquesta mateixa dada, tenim un 30% de pobresa infantil. I els fills i filles de la immigració estrangera estan sobre representats en aquest 30% de pobresa infantil. Estem parlant d'això? No, el vel, no vull vels en el meu barri. Insisteixo, no ho minimitzo, però, sisplau, fixem-nos en que no hem de tenir la conversa que ens vol fer tenir l'extrema dreta. Per tant, no els interessa el que passa per sota. Està clara aquesta posició. No són aquí. No els interessa el projecte de parelles. La posició de l'esquerra postmoderna, que confon la diversitat amb la igualtat i que qualsevol signe o símbol de diversitat sembla que és inclusiu, acceptar-lo sembla que és inclusiu d'aquesta diversitat, perquè té poc a dir pel que sembla davant de l'augment de les desigualtats. I d'aquesta manera, parlar d'identitat sembla que pogués substituir la lluita per la igualtat. Però és que és més greu, s'alia amb l'extrema dreta islamista, perquè a sobre reconeix i presenta com a resistència cultural el sotmetiment de les dones. Aleshores, esclar, i fixeu-vos quina gran paradoxa que tenim, perquè no és ja el mocador, és tota aquesta limitació de la que estem parlant aquí i ara, avui. I aquesta és una conversa que fa massa temps que estem endarrerint a Catalunya, al conjunt de l'Estat i a Europa. A nosaltres, els de l'extrema dreta, a les feministes, ens diuen proislamistes. I els de l'esquerra postmoderna ens diuen fatxes. Però jo ara us explico què és la posició feminista. La posició feminista, de veritat, reclama tots els drets per totes les dones, però amb tots els recursos per fer-los efectius i reals. Perquè proclamar una llei i dir, és una llei d'igualtat, som tots iguals, és molt fàcil. El que es necessita és un desenvolupament i un compromís de les polítiques i dels agents per portar-les a terme de manera que l'inspector d'educació sigui el que li dona resposta a aquesta directora d'institut. O a aquests monitors de lleure que diuen aquestes nenes que no venen, o aquests professionals de l'educació social que preocupats van haver d'anònimament denunciar aquesta situació al Raval al gener. Per tant, no acceptarem confrontacions sobre el que vol parlar l'extrema dreta, sobre qüestions visibles, tothom vol que diguem la frase X sobre les diferències observables, sense posar per davant les barreres ocultes, les desigualtats en drets i recursos, que haurien de ser la base de les lluites comunes i compartides de totes les dones, però compte,
de tota la ciutadania. I en aquí, copiant-me una cosa que li he sentit a dir 1000 vegades a la Najat, i jo la poso d'una altra manera perquè sembli que l'he dit jo, doncs com a conclusió hem de deixar clar que justament garantir els drets de les nenes i les dones és lluitar realment contra el racisme, la discriminació i la desigualtat. Moltes gràcies. I per últim voldríem que parlés l'Ester Sánchez, que és membre de Valentes i Acompanyades, una associació que destaca per la seva lluita contra els matrimonis forçats, que també passen aquí a Catalunya. A mi m'agradaria saber d'una banda si aquest aïllament o discriminació d'aquestes noies pot ser l'avançada a un matrimoni forçat, o els matrimonis forçats és un bolet que surt de cop i volta, com funciona això, i també si podries aclarir, perquè a mi això m'ho han dit moltes persones, és que aquí a Catalunya no hi ha matrimonis forçats, sinó que hi ha, en tot cas, matrimonis concertats, i que és molt diferent un matrimoni forçat que un matrimoni concertat. Si ens pots una també explicar aquesta diferència? Sí, clar. Bueno, primer de tot, bona tarda a tothom i gràcies per... Sí, tant. Gràcies per l'assistència i gràcies per convidar-nos a la taula. I bé, primer de tot dir que el de l'aïllament, nosaltres portem 14 anys de recorregut treballant amb noies que han patit matrimoni forçat i des d'aquesta trajectòria l'experiència ens diu que l'aïllament, evidentment, és un factor que contribueix a la vulnerabilitat de les noies que poden patir un possible matrimoni forçat, una situació de matrimoni forçat. Llavors, exclusió social, aïllament, sí, l'experiència ens diu que és un risc, és un indicador de risc. I per què? Perquè al final el resultat de l'aïllament social o l'aïllament de la noia dins de la família o dins de l'domicili on estigui, el resultat és crear situacions de dependència en diferents àmbits, a nivell econòmic, a nivell emocional, dependència de la família, del marit, etc. Si a més a la situació d'aïllament afegim el no coneixement de l'entorn proper, la noia, la situació d'abús es pot incrementar i hi ha més possibilitats de que la noia sigui susceptible a la decisió potser imposada per la família o la comunitat dins del mateix context. I evidentment que sí, perquè amb l'aïllament el que fem és dificultar l'accés a la informació sobre drets, dificultar el coneixement sobre serveis de suport extern, no cal que sigui serveis socials únicament perquè hi ha altres serveis educatius, serveis laborals, serveis sanitaris, entre molts altres. I, evidentment, un indicador de risc en comú que tenen molts casos que atenem és l'aïllament. I llavors, diferència entre matrimoni concertat i matrimoni forçat. El matrimoni forçat és la unió entre dues persones on no s'ha produït. La unió aquesta pot ser a nivell de registre civil, de forma religiosa, de forma tradicional, com sigui, de caràcter civil, és igual, com sigui, però no s'ha produït ni el ple ni el lliure consentiment, no ha estat atorgat. Llavors, a qui repercuteix? A la dona, majoritàriament. Per què és forçat? Perquè en el darrere de la situació del dir que sí no hi ha consentiment. O sigui, hi ha coacció per part dins de l'entorn proper i de la família. La coacció pot ser física, psicològica, sexual, tot tipus de coacció. El matrimoni concertat inicialment és concertat, però moltes vegades acaba sent forçat. El que ens diuen les noies és: digues que no, aviam què passa, amb tota la pressió comunitària que tenim. El matrimoni forçat i concertat, en principi, molt en principi, és un acord entre famílies on lliurement, suposadament, poden decidir casar-se o no. Molt al principi, inicialment.
hi ha l'ús és moltes vegades perquè al darrere hi ha un ús econòmic o administratiu i moltes vegades en el matrimoni concertat no hi ha un vincle efectiu, però en el consentiment, tornem a la part del consentiment, hi ha tota la part de coacció de l'entorn proper de la família. Llavors, quina diferència hi ha? Personalment, per mi és el mateix. La línia és molt fina. I ja està, i és el que responc. Si la Najat o la Oma volen aportar alguna coseta. Sí, yo diría lo mismo, es lo mismo. Matrimonio concertado y matrimonio forzoso es lo mismo. Se engañan con palabras, pero en vez de focar a novios, engañan con tradiciones y festivos, trajes, collares, dotes, más política, pero es una pura manipulación, pero es lo mismo. Tal qual. Jo crec que a més forma part de tot el sistema, o sigui, estem parlant d'un mateix sistema de normes que el que fa és que tard o d'hora acabis abocada a aquest destí de ser esposa i mare, perquè és el que has de fer. Vull dir, si està prohibit, a més, tenir relacions fora del matrimoni, no et queda cap més remei, però a més hi ha aquesta perversió de la llei d'estrangeria que tu anomenaves, que moltes vegades es fa servir el matrimoni per portar un familiar del país d'origen. I després hi ha una pressió, si potser a vegades no hi ha una... En els casos en què no hi ha una coacció directa, evident i explícita, hi ha una pressió, diguéssim, que comença just, a més, quan comença la pubertat, que imagineu-vos, no?, que amb la pubertat no només no fos prou traumàtic el canvi que estàs visquent, a sobre et comencen a parlar de matrimoni, et comencen a parlar d'un cosí que tu no coneixes de res, que està al Marroc, o al Pakistan, o on estigui, igual se'ls haurien d'intercanviar i seria més divertit, no? Però, i comença aquesta pressió que moltes vegades aboca les noies a aquests matrimonis, diguéssim, oficialment consentint, però en realitat no és el que volen. O sigui, perquè, i a mi m'ho han explicat, o sigui, hi ha noies que s'acaben casant simplement per sortir d'aquesta pressió, perquè les deixin en pau d'una vegada. I acaben amb uns matrimonis terribles, desastrosos, perquè evidentment no hi ha res que pugui presagiar que tingui un altre final, no? I això, hi ha aquesta pressió. I a més ara, sumat a aquesta manipulació que deia la Uma, que et presenten com... Vull dir, també hi ha molt de màrqueting. Si entreu, per exemple, a xarxes socials, a Instagram, les webs de bodes marroquines o bodes pakistaneses també deu bé, no?, que et presenten com si fos una festa. Hi havia un acudit d'un noi d'origen marroquí que feia acudits i posava una noia amb una cara com d'espantada i deia... Cuando la chica se da cuenta de que con el matrimonio viene el marido también. O sea, con la boda, después de la boda también viene el marido. O sigui, clar, estàs en una edat molt vulnerable i et fan creure com una mena de conte de fades, no sé què, i realment no estàs veient. I hi ha tot un... Vull dir, hi ha molta gent que s'arma i que s'organitza per convèncer aquesta criatura, perquè moltes vegades són criatures, de que aquest és això és el que ha de fer i això és el que ella vol també, no? Vull dir que és un sistema sencer de normes que ens porten cap aquí. Negocio. I negocio també, sí. Jo voldria, com la Najat ha de marxar en 7 minuts, segons m'ha dit. No, tinc a les 9 el tren. No, encara no. Vale. Llavors... No, a les 9, tinc el tren a les 9. Vale, llavors tenim temps. Pensava que havies de marxar un quart de 8. No, jo sentint totes les intervencions, la Sílvia ha estat molt clara, però jo em plantejo qui escolti aquestes intervencions pensaran totes aquestes persones estan alimentant, estan donant arguments a l'extrema dreta. Teniu por que us acusin de racistes? No sé si això li heu donat voltes a aquest tema.
Moltes. Jo, Cristina? Sí. És que és un atzucac, és que és molt complex i alhora també és molt fàcil. Jo m'ho he escrit, perquè sabia que cauria. Entenem la por, però no compartim la inacció. Aquesta seria la curta, no? De fet, a nosaltres, que som les dues que estem donant la cara des de fa uns mesos, perquè al barri del Raval encara n'hi ha 7 o 8 que estan per allà dintre, però mentre estiguin treballant allà tenen dificultats per dir-ho, no? Va ser com a l'assemblea, com fem el Twitter, com ho farem? És que els d'Aliança Catalana, és que els de Vox van al carro, posa el lema antifeixista, tira. Si entres al Twitter, el primer que veus és la bandera feminista i el lema antifeixista. Però amb això no n'hi ha prou. Ens ha escrit Vox, ens ha escrit El Mundo, ens ha escrit el PP i ens ha escrit Aliança Catalana. Estem esperant que ens escrigui... És que no vull dir-ho, però... La resta, tota la resta. Hi ha gent que ens ha escrit, vull dir que hi ha gent d'altres organitzacions que estan aquí, que han vingut, però altres que han dit que vindrien i estan les cadires buides. No passa res, nosaltres seguirem lluitant i seguirem construint, i després d'això tenim reunions preparades, però anirem a picar portes. Aquesta absència s'ha transformat en una reunió. Li donem la volta. No va poder venir, no es va disculpar, cap problema. Citeu-nos al despatx que us venim a veure. No, és que no tenim cap problema. Vull dir, jo estic a l'atur ara. Porto un mes a l'atur. Sí, home, Montse, Maria José, estic a l'atur. No, al principi m'ho portava malament, ara això em dona energies. No ens fa por ja. No ens fa por. Abans sí que, però anàvem amb molta cura, però és que ja no volem anar amb cura. És que, a més, aquest espai ens va molt bé per poder-nos explicar. Per poder dir, algú creu que aquesta companya, la Najat... Som racistes. I tu també, que tens pinta... I elles, que són del Marroc. Vull dir, prou. Vull dir, no venim a fer el joc. Nosaltres no volem jugar a aquest joc. I no volem parlar només d'una religió, no volem parlar del dret, no volem que ens portin el camí que ens volen portar. I les companyes que estan pel Raval ho saben molt bé. Vull dir, jo miro cap allà per no mirar enlloc. Però que hi ha una pressió per una altra banda, per parlar d'això. Hem de parlar i n'hem de parlar obertament. I si han d'abocar recursos, i n'hi han de posar totes, i darrere de la pancarta del 8 de març, que hi hagi alguna cosa, que no estigui buida, que siguem totes, i que busquem la manera de com fer-ho, no? Ja ho farem, no? Si algú es caracteritza a Barcelona, no? Que representa que es caracteritza és perquè és la ciutat amiga dels nens. No? Ciutat amiga dels nens, de la infància. De les nenes hauria de ser també. Del Francesco Tonucci. No? Vull dir, anem a donar-ho de contingut. I per això hi som nosaltres, Vull dir que no ens paguen, Vull dir que ja ens agradaria que ens paguessin. Vull dir que seria una feina que encara, no? I acabaríem amb això. Potser sí, potser no. Però no ens fa por. Ni una mica. Deixant que sigui advocat del diable, algú dirà, però bueno, també hi ha noies que són d'origen immigrant, han seguit un altre camí, han tingut una trajectòria professional, han tingut un futur exitós, ja tenim aquí un exemple, per exemple, Uma. Per què no poseu el focus? És a dir, per què generalitzeu tot? També us poden plantejar això, no? Per què no també destaqueu aquests altres casos? Ostres, puc o...? Nosaltres hem viscut el mateix, vull dir, és que no... Tenim un àudio se m'escapa el nom. No, ho dic, a veure, jo estic fent advocat del diable perquè és que molta gent s'ho plantejarà, o sigui, potser hi ha gent que coneix una noia de pares immigrants, noia catalana, els seus pares són immigrants i no ha tingut cap mena de problema i dirà, el que m'han explicat aquests no sé què m'estan dient. Puc dir alguna cosa? Sí, després jo sí. Pobre Mònica. No t'has de donar permís, deu posar un guant. No, mira, justament per això cal la recerca, perquè puguem dimensionar, però dos, total només assassinen a 100 dones cada any, ja està bé de parlar de violència masclista, no? Quina exageració. Jo crec que ja queda resposta, això, Això queda resposta. Meva contribució. Afegeixo una cosa, ràpid. Vam anar al síndic de Greuges i vam expressar la nostra preocupació. S'ha encarregat un informe i s'hi ha anat. Nosaltres, com que tenim companyes al Departament d'Educació, igual que tenim amigues a la policia o tenim gent als hospitals, perquè això, clar, això és... Abans no, però avui dia t'envien un correu, soc la tal, vull mantenir l'anonimat i et passo aquest. Hem rebut un informe que s'han fet tota una inspecció a tots els instituts del barri del Raval i diuen que clar, que això no és un problema
estructural, com diu Parelles, que és un problema aïllat. Un problema aïllat, però si això li passa a l'Aina Codina de l'Eixample i ens fotem tots les mans al cap, però com que li passa a la Mina Caur, doncs això no és un problema, és un cas aïllat. O sigui, la conceptualització tirànica de la minoria, en tot cas, què representa, què diuen que és molt perversa i molt cruel. Com que són casos aïllats? Com que 15 nenes que van a l'activitat de gimnàstica però es queden assentades? Sí. Clar, és que a nosaltres ens peta el cap i jo avui he promès intentar-me contenir. No cal. No, però bueno, llavors ens espero i tal, no? Però que és molt pervers i en comptes de contestar-nos a nosaltres, això ho han enviat a una altra persona i quan nosaltres vam fer la demanda. Però és que, per exemple, hi ha gent que no sap que al barri del Raval hi ha casals amb subvencions que s'agreguen per sexes. Clar, però això no ho sabia el síndic. Vull dir, és un poc coneixement del terreny. No, perquè saps què passa? Que el síndic tenia molta feina anar a defensar un imam salafista que estava al centre d'internament d'estrangers. Bueno, i això nosaltres Saps? aquí no... No, és que aquesta és la qüestió. O sigui, jo, el dia que vaig veure que el síndic de Greuges anava a visitar un imam declaradament salafista, que el veus amb la seva filla vestida amb burquini de dalt a baix, amb qui s'estan aliant? O sigui, aquí tenim una aliança de masclismes contra els drets de les dones i contra aquestes nenes. Qui és el racista aquí? Qui és el racista? On està el racisme? El racisme és això que estàs explicant exactament. El racisme és aquesta indiferència còmplice davant de la vulneració dels drets de les nenes i les dones. El racisme és que t'importi un rave el fet de que aquestes nenes estiguin patint aquestes situacions. Jo, el síndic de Greuges, és el meu síndic de Greuges encara que em diguin Najat El Hajmi, i de totes les nenes que viuen a Catalunya. Què passa? Nosaltres no comptem com a persones. No som ciutadanes de Catalunya. Ens hem de quedar tancades a la nostra tribu. Això que explicaves, de que aquesta sacralització del col·lectiu, de la comunitat, del no sé què, que s'han inventat a més ells mateixos, que s'han inventat per poder guanyar vots a les mesquites, aquesta sacralització del comunitarisme, de la comunitat, o sigui, ens estan enterrant vives en aquest concepte. Volen que tornem a la tribu. Volen que tornem a la tribu i que evidentment, obeïm les normes que ens pertoquen. No som mores com Déu mana, no responem. O sigui, què és això de voler ser iguals que les altres? Què és això de voler ser lliures? Què és això de voler decidir amb qui et cases i amb qui et deixes de casar i amb qui et relaciones i amb qui et deixes de relacionar? Totalment. Vull dir, les autoritats d'aquest país estan fallant en un sector molt important de les seves pròpies ciutadanes i de les seves pròpies nenes. No estan protegint les nenes d'aquest país. I és racisme. L'extrema dreta és racista, però això és racisme. Com diu la Sílvia, és... Com es diu? Relativisme moral. Perdó, que ens hem anat una miqueta... Seguim. No, jo voldria, ara que dèiu la Najat, les autoritats estan fallant, què haurien de fer les autoritats? Proposeu mesures concretes, no? Perquè hem vingut aquí també perquè tu deies a fer ponts, no? I a buscar ser constructius. Quines mesures concretes proposeu vosaltres? Tiro? Sí? Fàcil, Vull dir que al final és una qüestió... Comencem, espai públic. Perquè no poden haver-hi... És que ens ho van preguntar com dient aquests són de pancarta i tal. Bueno, tenim algunes propostes, de fet nosaltres no redactem projectes, cobràvem 1.500 euros per treballar 35 hores i a sobre, representa que ens accedíem. Perquè segons a quins determinats llocs de Catalunya no podem posar unes pancartes on posem els drets i els nens i les nenes d'aquest país o d'aquesta ciutat tenen els mateixos drets, en tots els idiomes, per què no ho podem fer? Perquè no podem agafar segons quins carrers que tots sabem i posem en aquest país els nens i les nenes tenen els mateixos drets. Per què no ho podem fer? Per què no podem organitzar uns tallers als instituts des de primer o sisè de primària a quart d'ESO on diguem
avui sí que us separem, nois, sortim. Lo de nois sortim no té res a veure amb un tema... És un tema de vigilància, vull dir, nosaltres... Control social que parlàvem. Nosaltres estàvem allà i moltes nenes han deixat de venir perquè el seu germà s'ha xivat. No passa res, però s'ha passat amb altres circumstàncies. Vull dir, és que mi hermana hace esto y se termina. Vull dir, ja està. Per què no anem a les escoles? No avisem que vindrem a fer el taller, perquè si avisem què passa amb un taller de sexualitat a l'institut... No venen. Vale. Llavors, no avisem i apareixem allà, bona tarda, tanquem la porta, ens quedem els profes, qui vulgui fer el taller, capacitat, home, i allà expliquem que hi ha un número de telèfon que de moment no existeix, que no cal... Clar, ara jo, al nostre món, utòpic, per això he muntat una entitat i no una empresa, no? Però vull dir, és un número de telèfon que puguis trucar, un lloc on te puguis anar. Clar, estem parlant, i ara 2 minuts, estem parlant de que la precarietat que patim nosaltres, els nostres descendents, les pateixen elles per 3. És a dir, nosaltres en el moment que ens van voler... Bueno, jo soc gran, però quan tens 25 anys i et vols independitzar, quin problema tens? L'habitatge, la precarietat laboral. Elles per 3. És a dir, en el moment que decideixen acceptar el repudi, heu vist el documental d'Atrapades entre dos mons? Atrapades entre dos mons. Us apunteu el mòbil al cap i quan tingueu una estoneta el veieu. Això que estem fent nosaltres ara, en veu de persones que han sigut víctimes i que en diem supervivents. Per on t'anava? El tema és... propostes concretes. Les xerrades. Per què no fem xerrades? Però parlem clar, En aquí ningú et pot obligar a no banyar-te a la piscina com tu vulguis, és igual, vestida, despullada, com tu vulguis. Aquí ningú et pot obligar a que no donguis la mà a un nen a l'hora de gimnàstica, ningú et pot obligar, pots donar-li la mà al nen. I si no et deixen, aquí està el tema, per això les autoritats han de legislar en favor d'això i trobar entre el no fer res i el denunciar ha d'haver-hi un intermig. Hem de ser-hi nosaltres. Ha d'haver un intermig. És que ens trobem en el casal, clar, és que ens hem trobat que... No sé, ara mateix ens trobem, i vaig molt ràpid a cabo, La Uma, trucant a mi o a ella, escolta'm, que hi ha una nena que no ha tornat de casa, perdona, Uma, que lo cuento, que no ha volta de casa i clar, nosaltres no tenim recursos, estic a casa, vull dir, vale, molt bé, l'altra, una... Mira, clar, què ha passat? És que hem obert una presa, hem obert una escletxa. Una escletxa. Clar, ara et truquen i et diuen és que la meva amiga, que està al Pakistan, tenim pantallazos, ho volien passar, han decidit no fer el xou, però que va avisar a l'escola tal del Raval de que l'anaven a casar amb el seu cosí de 48 anys i on està aquesta nena? Al Pakistan. Amb la visa caducada i amb les captures de pantalla del món. Què fas? Et fas un fart de plorar i de ràbia i què fas? I a sobre et diuen racista, que dona... Però tu creus? Ja. Creus que no seria més fàcil jo estar-me a Venezuela, al Caribe, fent una volteta a la platja? No, Venezuela, no sé. Bueno, sí. Venezuela sí, però bueno, és igual, ho parlem en un altre moment. Jo crec que ha d'haver un intermig entre el no fer res i el denunciar i la policia, perquè el denunciar implica el repudi, automàticament. Un intermig, no sé, un telèfon... Bueno, a veure, aprofito, si hi ha la tele, un valentes i acompanyades a la demarcació de Barcelona, adaptat a les característiques de la ciutat, el que sigui, el lleure, ja ho podríem trobar, no? Perdona, però la Sucaina Farés, que és una de les que sortia a l'habitatge, deia molt encertadament que el que estem és carregant tota la responsabilitat d'aquesta situació a les pròpies víctimes. Per què? Perquè els diem que elles són les que han d'empoderar-se, les que han de prendre consciència, les que han de fer, rebre tota aquesta educació feminista, les que han de denunciar. Ella deia, és que els estem dient a aquestes nenes que el que han de fer és una cosa que és la segona, que és que han de denunciar els seus propis pares, han d'anar i posar una denúncia a les seves pròpies famílies. Per tant, abans d'arribar fins aquí, jo crec que hi ha marge d'actuació. Clar, dèiem lo de la pancarta, posar una pancarta en diferents llengües, però és que la pancarta no ens servirà de res si tu al mateix temps estàs transmetent un missatge que amb els homes de diferents orígens els diu no, això no va amb tu. Perquè amb tu només val l'antiracisme, amb tu el feminisme no va. Quantes vegades no hem viscut aquesta situació en què s'impermeabilitza els homes de diferents procedències, de procedència immigrant, davant del discurs feminista? O sigui, el feminisme amb ells no els ha de penetrar.
no els ha d'arribar. I aquest és un problema que tenim. Jo crec que s'ha de poder treballar amb les famílies. Hi ha un marge, vull dir, hi ha famílies molt radicals que no s'hi podrà fer res i que s'haurà de ser més contundent, però hi ha famílies en les quals hi ha un marge, es pot educar les famílies, es pot educar els pares. Jo he vist canviar moltes persones, perquè una altra idea racista que hi ha en tota aquesta visió, diguéssim, essencialista de la immigració és que aquests homes no poden canviar. Aquests homes són així, és la seva cultura, és la seva religió, és la seva identitat i ells no poden canviar. Bueno, els hi costa, però vull dir que no podem donar, però tots els hi costa. Vull dir, quan ha costat aquí canviar els homes? Encara hi som, no? Encara hi som. Per això, però aspirem a que canviïn, no? Perquè si no... Llavors, i a més, sobretot, amb les mares, que deia Uma, no? Amb les mares es pot treballar molt. Jo, l'altre dia estava en una classe i hi havia un nen que... jo no sé fins a quin punt som conscients de que la violència que s'exerceix contra les mares és una violència que automàticament s'exerceix també contra els fills d'aquestes mares. Per què? Perquè quan tu ets una criatura i veus que maltracten a una persona tan important en la teva vida, també estàs rebent aquesta violència. I un nen que em deia, un nen de 5è, de primària, la meva mare no surt gaire, no té gaires amigues i no surt gaire, no. Saps? I ho deia com una presa de consciència per primer cop de que la seva mare estava sent supeditada a totes aquestes normes patriarcals. No? Per tant, s'està exercint una violència d'aquesta manera a través de les mares. No hem de poder donar suport a les mares, perquè moltes vegades elles no tenen possibilitats de defensar. Potser elles no estan d'acord amb aquest ordre patriarcal, però no tenen eines. No? I després, en els casos en què realment la pedagogia i l'educació no serveix, que no ho hem ni intentat això, per tant encara no sabem si pot funcionar o no, s'ha de ser més radical en la defensa de la igualtat entre homes i dones. No es pot ser tan o sigui, què és això de que un pare pugui no portar la filla a l'escola si no porta mocador, no pugui no portar la filla si hi ha nois? Què és això de que no es comprometi amb la igualtat? O sigui, s'ha d'exigir, no sé, per alguna via legal, que de la mateixa manera que tu exigeixes que se't tracti amb igualtat en tant que persona immigrant, que antiracisme, etc., també apliquis tu els principis de la igualtat entre homes i dones. O sigui, hi ha prou d'infantilitzar la població d'origen immigrant com si fossin pobres bestioles que no tenen cap capacitat de poder transformar, de poder canviar, de poder transformar-se i de poder-se incorporar a uns valors que són fonamentals en aquesta societat. És que jo el que veig és que hi ha una mena hi ha un sector molt important de tota aquesta gent que diu que defensa la democràcia i no sé què, no sé quantos, que no creuen en els valors fonamentals de la democràcia, que no creuen en la igualtat, o no amb prou convicció com per difondre-la a tota la societat i a tots els membres de la societat. No? Vull dir que hi ha d'haver aquest compromís i jo crec que no sé, jo no entenc de lleis, però segur que hi ha maneres d'exigir aquest respecte d'uns principis fonamentals. I també l'educació feminista no l'hem de donar per suposada, perquè no la tenim per suposada ni els que porten exposats aquest discurs tota la vida i s'han anat aïllant. Imagina't el qui ha viscut ja sempre en una societat on el patriarcat és completament desacomplexat perquè ningú l'ha posat mai en dubte, no? Vull dir, hi ha diferències també, que aquest és l'altre tema tabú, no? Que no hi ha diferències en relació a la visió igualitària de la societat. Doncs hi ha diferències, no és el mateix haver crescut rebent, per exemple, la idea de que tu com a noi tens dret a anar amb totes les nenes que vulguis i amb totes les noies que vulguis perquè això et fa molt home, i en canvi les nenes a la que parlen amb un noi ja són unes meuques, no? O sigui, això és una cosa, és un valor cultural patriarcal que també evidentment existeix aquí, però que ha estat posat en dubte pel feminisme. Doncs hi ha llocs que el feminisme no ha pogut arribar. I per tant s'ha de tenir en compte també que hi ha aquesta situació
Vull dir, si algú ve d'un context en què el feminisme ha arribat, doncs s'ha d'abocar encara més feminisme, no fer retrocedir el feminisme. Permeteu-me que els companys de BTV, ja que és l'únic mitjà que ha vingut, em sembla, malauradament, bueno, el diari Ara també, si no venia el diari Ara ja era... Volíem fer una pregunta perquè volen fer una connexió a l'informatiu. Volíem preguntar-vos als protagonistes de l'entitat que ja abans fèieu referència que calen solucions comunitàries perquè si hauran casos individuals què són les demandes que feu a les institucions, coses concretes, que recursos, a banda del que deies dels cartells, com les demandes concretes que feu, a banda de donar mà estesa, com deies tu, per poder parlar-ho sense escriure-ho, amb la gent que heu estat sobre el terreny. Quines són les demandes que feu? Les demandes concretes en termes generals, és el contrari, però en termes generals és que hi hagi una acció dirigida a pal·liar aquestes situacions, ja siguin en xerrades, com deia Lluís abans, a les escoles de primer de primària o de tercer de primària, vull dir, al llindar, vull dir, saps? Tot s'adapta a l'edat que toca i d'allò. En perspectiva de gènere, parlar de drets fonamentals, perquè són drets fonamentals. Què anava a dir ara? Ens liem amb el... Miqueta en blanc, perdó. No, perquè ho volem donar mastegat, no? Volem dir, doncs hem de fer un taller sobre així, una pancarta, no sé... Creiem que ha d'haver-hi una destinació de recursos, de temps, de persones, pensant en això. I cal contactar amb la gent que està sobre el terreny. Si volen, que no siguem nosaltres. Pot ser qualsevol dels educadors que està aquí o que ens està veient i que seguin i que parlin amb ells de veritat. Sense pors, amb llibertat, amb tranquil·litat i sobretot amb la perspectiva de l'experiència de gent que està al carrer dia a dia amb aquestes nenes. Vull dir, al final seria això, és que s'hi destinin recursos i temps. Puc afegir una cosa? Em deixes? Jo com a padrina de parelles, també afegeixo que facin complir les lleis, perquè les lleis ja les tenim. Totes les lleis, els plans d'igualtat. Mai a la vida havíem tingut tants agents d'igualtat, que no sé què fan. Que la inspecció educativa realment vetlli pels drets educatius d'aquestes nenes. Per tant, ja tenim els agents, tenim els recursos, tenim els plans, tenim les lleis, ho tenim tot. Que facin en sèrio complir les lleis. Això ja seria un gran canvi. Ara mateix no ho estan fent. I després tot el que hi podem afegir. I sobretot que no ignorin aquesta tercera veu, que és la del moviment feminista. No sé si Valentes i Acompanyades vol proposar alguna mesura o accions que es podrien fer des de les administracions? Jo, d'acord amb el que ha dit la companya, revisió de les lleis i també pel tema de sensibilització de matrimonis forçats, la capacitació de funcionaris i professionals. I serveis de suport especialitzats també en matrimonis o accions més concretes. És que n'hi ha tantes, ara em venia al cap el cas que vam tractar amb la UMA fa unes setmanes, perquè no es retira el passaport a un nucli familiar que una nena ha amenaçat o ha explicat que ha estat amenaçada de que la volen casar amb el seu cosí de 50 anys. És tan fàcil com això? Està, no? Això en teoria és el protocol. Fas una retirada de passaports, de tranquis, i quan arribin a l'aeroport, doncs escolta, mira, vostè no pot sortir perquè hi ha una alerta. Que és fals? Doncs mira, sap molt greu, ja ho compensem. No ho sé, ja s'ho faran, però han d'haver-hi casos. Nosaltres tenim el cas d'una de les nenes que ha parlat, era una nena del casal, no concretaré perquè a nosaltres no ens agrada parlar de religions, no ens agrada perquè el Raval és divers, i això ho sabem, s'hi parlen moltes llengües, hi ha moltes religions, i com bé sabeu, hi ha moltes religions que permeten això i moltes que no. En fi, aquesta nena va patir abusos per part d'un líder. Vam avisar a l'empresa, vam avisar a l'Ajuntament. I on està? A Alemanya. Però sabeu què passarà? Que d'aquí 3-4 anys no serem la Cristina i jo i seran aquestes nenes. Ara només a la Junta només hi ha una nena que és una supervivent. Però aquestes nenes tenen 16 anys.
s'estan organitzant de manera que d'aquí 3 anys es podrà fer un documental a cara descoberta, les que s'hagin pogut explicar, i explicaran que les administracions i les institucions no les van protegir, que havien de dependre de gent com nosaltres, que ho fem amb molt bona gana, amb molt bona fe, però sense recursos. Parlaran de la UMA, i parlaran de que qui els havia de defensar no ho van fer. I això serà una vergonya. O sigui, per nosaltres, perquè ens sentirem fracassades per no haver apretat prou perquè els que tenen responsabilitat ho facin, i pels que van tenir responsabilitat, jo no dormiria tranquil. Però no és delicte, a part de ser una indecència, no és un delicte vulnerar els drets. Vull dir, si tu tens vull dir, si t'ocupes de protegir els drets dels nens i no ho fas, no és un delicte, no és prevaricació. Podem denunciar l'administració per negligència, per incompliment dels drets fonamentals. És el següent pas, potser també ho podeu posar anem a totes. Una de les coses que no he comentat i que alguna de les noies a les quals jo vaig entrevistar per al reportatge em van parlar de la segregació escolar, no? Recordo una de les noies que vaig entrevistar que em va explicar que ella va obrir els ulls quan va anar a un institut que no estava en el seu barri, on per tant la majoria de noies que havia a l'institut no eren de la seva comunitat d'origen, i llavors es va començar a donar de coses que ella havia donat per coses completament normals, no? Potser la segregació escolar també seria un tema que, malgrat que també per llei no hauria d'existir, existeix a més a totes bandes, no? Clar, però mira, és que aquí estem parlant de que sembla que a les escoles no hi hagi professionals a dintre, no? És que hi entren molts professionals per començar el professorat. El professorat té aquesta missió també, però el professorat, l'administració educativa, l'ha deixat sota els peus dels cabells, que a criteri de cada centre decideixi el què. Això sumat a que no es fa coeducació, doncs és que no estan exposats amb segregació o sense segregació a cap missatge igualitari contundent de no, això no es fa, això no està permès, o els homes no som iguals, o aquesta és la història que, o heu d'arribar fins aquí. Per tant, tot això que haurien de fer tots aquests professionals que ja hi són no es fa perquè l'administració ho deixa a criteri de cada centre, no? Llavors és molt trist que aquesta noia hagi de canviar de centre, recordo el cas de l'article que vas escriure, i que digui, llavors me n'adono que hi ha coses diferents, ostres, però i on era el professorat, saps? Vull dir, jo també em pregunto això, no? Ella també el que em comentava més enllà del professorat, que el professorat no qüestionava res sobre el professorat, era les seves companyes. Sí, clar. Que si ella se sortia de la norma, les seves companyes podien, doncs, explicar-li a la seva família... Fer el control social. Fer el control social. És que la segregació aquesta és una anomalia, o sigui, ningú vol estar envoltat només de persones del mateix origen, encara que l'extrema dreta digui que se juntan con los suyos porque les gusta. En realitat, ningú vol anar a parar als mateixos barris ni anar a parar a les mateixes escoles, però moltes vegades, clar, no volen, diguéssim que els autòctons de famílies no immigrants no volen portar els seus fills a aquestes escoles, i de fet tenim també aquesta hipocresia, no ja de l'extrema dreta, sinó d'un sector de la dreta, que parla d'integració, que exigeix integració, però en realitat no la vol, la integració. Perquè si volgués integració, acceptaria que els seus fills anessin a l'escola amb els seus fills, no? O compartir espais comuns. No la volen, volen aquesta segregació, i de fet no s'ha fet res per pal·liar-la ni per prevenir-la, i és una situació en la qual tu estàs envoltat dels fills dels mateixos que vivien al poble d'origen i es tornen a reproduir els mateixos esquemes tradicionals i absolutament discriminatoris, i aquest control social, evidentment les que són objecte d'aquest control són les nenes, no? Vull dir, llavors no... És com una mena d'apartheid de gènere racista, no? Al final és un apartheid de gènere racista, vull dir, com...
Y también hay un asunto de recuperación de documentación. Por ejemplo, cuando una novia denuncia a padres por matrimonio forzoso o cualquier tipo de agresión, los padres quitan su pasaporte y NIE. Y como existe, ¿sabes? Pasaporte y NIE, se podría recuperar, ¿sabes? Duplicado, pero es imposible, es enferma de padre. Entonces se pierde su pasaporte. A veces sí, con ayuda de consulados se recuperan duplicados de pasaporte, pero para recuperar NIE es imposible. Y habrá nuevo tema, no sé qué sabéis o no, dan una residencia de asilo a esas chicas que hacen denuncia. Entonces, ¿para qué asilo ya tienen? ¿Tenían permanente o de 5 años de NIE? ¿Para qué asilo? Y luego, si nace un hijo o una hija, dan una hoja, no dan NIE ni permiso de residencia, una tarjeta, no, una hoja que consta que es hijo de tal persona que tiene permiso de asilo. No sé por qué han cambiado, ¿sabe? En vez de mejorar normas y leyes, estamos yendo atrás. Abans de donar la paraula al públic, si hi ha alguna pregunta, no sé si volies afegir alguna cosa. Sí, jo volia afegir una última cosa, que referent al que ha dit la Najat, el tema de les normes socials, que només afecten a elles, com a normes diferenciades. No només, però sobretot sobre elles. Bueno, sobretot. Clar, això, recuperant-lo del principi de per elles i el lleure per totes, les nenes i noies, clar, en un espai de lleure que va molt més enllà de l'estrictament acadèmic, ha d'haver-hi un qüestionament d'aquestes normes que tenen ja normalitzades i ja de per se, perquè ja és així, punt. Clar, als espais de lleure és on permet crear un pensament crític, anar més enllà, qüestionar tot el sistema i tot el que t'afecta. Llavors, clar, si no tenim aquesta oportunitat i no els hi donem o no ens preocupem perquè tinguin aquests espais, saps? Sí, les estem aïllant, sí. Ja està, només volia afegir això. No sé si hi ha preguntes per part del públic. O experiències o alguna cosa que tenim 10 minutets o 15 per compartir i tanquem. Sí, hi havia aquí una mà alçada. Sí, és una pregunta general, perquè hi ha com una veu que no s'ha dit, que no sé si vosaltres us ha arribat, d'aquesta gent jove formada, que es declaren feministes musulmanes i que defensen aquest projecte emancipador. Llavors, volia saber com els hi diríeu, el seu opinió. Jo que no menteixin, perquè falten a la veritat. Falten a la veritat perquè saben perfectament que la realitat no és aquesta. Jo entenc que en segons quins casos, quan estan en aquest procés de negociació, puguin buscar-se la vida per justificar la seva situació de consentiment exprés a les normes patriarcals que els han imposat. Però moltes vegades també tenim casos de dones que més tenen una presència pública important que menteixen deliberada i sistemàticament i que ho fan amb finalitats polítiques. Per què? Perquè sortir amb el mocador i dir que tot està bé, que no passa res, que l'islam és llibertat i que tot és fantàstic i meravellós, doncs, evidentment, és molt més, surt molt més a compte que posar-te a fer un discurs feminista. O sigui, encaixa molt més en tota aquesta cosa postmoderna, relativista, en què totes som felices amb la nostra submissió a tots aquests dictats. A mi, aquestes persones que a més són còmplices d'aquest patriarcat, però són còmplices sabent-ho. O sigui, és mala fe, és pervers. És pervers, perquè estan fent el joc a les dues extremes dretes, no? A l'extrema dreta islamista, que només ens identifica en tant que d'origen musulmà si portem mocador i si acatem totes aquestes normes, i també fan el joc a l'altra extrema dreta, que només ens veu si som aquestes
submises del mocador, i etc. No? Per tant, són aquestes noies, ja dic que en molts casos són molt jovenetes i estan intentant com justificar la seva pròpia adscripció a aquest sistema, perquè, com han de sortir a dir sí, m'he sotmès, no? M'he sotmès. Una vegada, te'n recordes, Sílvia? Una vegada va venir una noia que ens va dir jo porto mocador perquè m'han obligat. I perquè me'l vaig treure, vaig intentar i no vaig poder suportar el que comportava. I ara, després ja se'l va treure i una melena espectacular el que li van veure. Però aquestes còmplices tenen més delicte encara perquè van de la mà dels nostres botxins. O sigui, i saben perfectament el que passa a les cases, saben perfectament d'on venen. No són idiotes, o sigui, són persones que tenen formació universitària, que tenen, per tant, no ens poden negar la realitat d'aquesta manera tan absurda. Però, no sé, com que agrada, no?, aquest discurs negacionista, és un discurs negacionista de la violència contra les dones. Sí. I quins penseu que són els motius d'aquestes dones feministes, que es declaren feministes, que estan a dintre dels partits d'esquerra i que tenen aquesta complacència amb el vel i amb l'islam, i sembla que els agradi tant, perquè allò dels homes ho entenc, desgraciadament, però de les dones em costa més. És desconeixença, també. No, què dius? Què dius? La meva experiència, perdoneu. No, és... Per favor. És molt més... Però que no has parlat amb gent, perquè no han tractat amb gent. Són veus dels seus amos, és molt més fàcil acoplar-se a aquesta estructura i ser la bona dona musulmana, aparentment, perquè després no compleixen amb res. No, ella... Ho veus? No, és desconeixença, perquè no han tractat gent. No és desconeixença que els hi portem dient no sé quant de temps. Podem estar desemparant a la taula, no? No poden ser... Ho estem. Jo, les meves companyes de la meva organització política, que és una organització política d'esquerres, de veritat, diguéssim, i m'he sentit molt sol amb aquest discurs, és desconeixença, és perquè no han tractat amb noies d'origen X. Escrivim, parlem, fem xerrades, hi ha feministes, o sigui... No, és que no són d'aquesta banda els meus, o sigui que... Són desconeixença perquè no trepitgen el terreny. Bueno, que t'estem dient totes les dones que no, Lluís. No, jo dic el que jo veig. Vale. Però nosaltres et diem el que hem patit, o sigui, nosaltres t'estem explicant el que hem patit com a feministes que hem interpel·lat directament aquestes figures importants que ens deien que eren feministes i quan els hem dit, escolta, que a Barcelona estan passant aquestes coses que són molt preocupants des del punt de vista feminista i ens han ignorat completament. O ens han dit fatxes. O ens han dit que no érem representatives, o ens han dit que érem això, la veu de l'extrema dreta, etc. No, portem molts anys en aquesta trinxera, o sigui, el que acabes de viure tu amb el vostre posicionament, o sigui, nosaltres portem anys i anys i anys això, sentir-nos dir que jo soc racista, o sigui, jo el primer article d'opinió que vaig escriure a la meva vida quan tenia 22 o 23 anys va ser quan Plataforma per Catalunya va organitzar una reunió de veïns al costat de casa, que és on va néixer Plataforma per Catalunya, per recollir firmes en contra de l'oratori que s'estava fent. Sí, me'n recordo, clar. Aquest va ser el meu primer article d'opinió. I com si... És que, a més, com si les dones i les nenes no patíssim el racisme. És que nosaltres no patim racisme, o sigui, nosaltres no. O sigui, l'extrema dreta ens estima moltíssim. Ens posarà, quan guanyin, si guanyen, ens posaran catifes vermelles. Però què és això? O sigui, algú es pot creure que nosaltres no ens afecten els discursos de l'extrema dreta? Doncs per no fer-li el joc a l'extrema dreta ens estan silenciant des de fa molts anys i es paga un preu molt alt per trencar aquest silenci. Es paga un preu molt alt i és aquesta negació a veure... Ja no hi ha l'excusa del desconeixement. Jo durant molt de temps vaig dir
potser no ho saben que està passant això, potser no tal. I em vaig dedicar a fer pedagogia. Gairebé m'hi deixo la salut, però em vaig dedicar a explicar les coses. Ja no hi ha aquesta excusa. És mentida. És una perversió. És un abandonament deliberat. És racisme. No, perquè es fa molta por ser racistes. Jo al final he arribat... Clar, però a veure, quan es fa tanta por ser racista, en realitat potser és que ho ets, saps? Vull dir, perquè jo no tinc cap por de ser racista. Clar, però el discurs antiracista oficial justament s'ha carregat la possibilitat del discurs feminista en l'emancipació de les dones d'origen estranger. Ho he dit, segon punt, concretament. Vull dir, llavors això s'ha instal·lat com és incompatible, però fixeu-vos, totes les convocatòries antiracistes diuen coses antifeministes. I tant. És terrible, no podem compartir-ho. Per tant, això és el que s'ha instal·lat en aquests partits d'esquerra, va comprar l'esquerra, això. És una gran traïció, una gran traïció. Al feminisme, a les dones, a totes, a totes. Crec que la Carme tenia una pregunta ara. No, agraeixo molt tot el que dieu perquè des de Valentes i Acompanyats en tots els anys que portem treballant ens hi hem trobat amb el dia a dia amb aquest tema, no? Llavors, recordo que nosaltres quan vam començar a ser d'alguna manera amb elles, parelles, però amb elles. Van ser joves, estic parlant 2007, 2008, 2009, que ens començaven a explicar situacions en les que es trobaven i el projecte no van poder callar fins més tard. Va ser elles que van crear el projecte amb nosaltres i que ens van explicar el que realment els estava passant. I estaven i estan al costat de Valentes i Acompanyats treballant amb nosaltres, no? Però una de les coses molt d'aquesta perversió profunda que ens deien en aquell moment, ens deien però és que vosaltres no treballeu amb la comunitat, això que deies de la tribu. Sí. Amb l'imam, ves-li demanar permís a l'imam. Sí. En aquell moment. Que després feien els discursos que Déu-n'hi-do, no? Però tothom s'omplia la boca portant a l'imam a les taules rodones que semblava que diversos iguals que són, no? Però esclar, què vol dir que no treballes amb la comunitat? O sigui, aquelles noies que eren les primeres, que deien prou, que tenien 16-17 anys, que no volien fer un viatge, perquè sabien el perill que ensenyava aquest viatge i que moltes no tornaven, com ja sabem, perquè hi ha moltes que no han tornat i no hem sentit mai de res. Aquelles noies és les que es rebel·laven contra aquesta pràctica patriarcal i a més no se les havia de tenir compte. No eren la comunitat. O sigui, què són els drets humans? Són per cada persona, individuals, no? Elles s'havien de subjectar a això. Llavors, esclar, aquest debat el tenim des de fa ja molt temps. El que passa que veus utilitzades com les vostres li heu donat una forma que potser els que hem treballat amb el dia a dia veient situacions no hem sabut d'explicar-ho d'aquesta manera, però és tal com ho dieu. I d'altra banda, jo també estic d'acord que ja no poden dir que no ho sabem. O sigui, la llei del 2008 ja ho diu, els motius passats. Han fet protocols per una banda i per l'altra, o mesures, o el que vulguis dir. És delicte des de l'any 2015. Ningú no pot dir que no se sàpiga, però es vol veure i realment, un cop s'ha vist i se n'ha parlat molt, com estem fent aquí, es volen posar totes les mesures que cal prendre perquè aquestes dones realment no hagin de patir aquesta situació de violència masclista o no es volen posar. La pregunta per mi és aquesta, perquè nosaltres que som petites i estem a Girona i som 3 o 4 treballant, com podem, i voluntariat, en aquests anys hem atès més de 500 noies. Imagina't. I a Barcelona, mira, res. O sigui, que només estem veient la punta de l'iceberg. Però llavors, realment estem disposats a pressionar fort aquell temps, les persones que són realment feministes, que pensem que els drets humans, els drets de les dones són per totes igual. Que aquest racisme no es pensar que la filla d'una pakistanesa, doncs aquesta no té drets. O pot ser, en aquest cas és concertat. Llavors es vol separar però tampoc hi deixem, perquè esclar, què dirà la família, no? A veure, o ens posem d'acord tots plegats i realment pressionem perquè s'entomi aquest problema que ja se'n coneix, en realitat, perquè s'han fet molts de o no ho fem, així és aquesta és la realitat en la que ens trobem i en un moment en què crec que estem ara. I llavors entitats com vosaltres, parelles, que realment heu observat que també tenim l'observació del que amb el vostre treball heu anat veient dia a dia que ha passat. I per tant, tota la legitimitat per poder dir que ho és. Nosaltres que estem retenint noies, que jo sé que una
un altre problema greu que no tenim al principi, el tema dels crims d'honor, no? Jo sé que les maten totes, però no sabeu quantes noies tenen por. Sí. No es poden revelar per la por que tenen, I tant. que poder els hi poden fer mal. Diu de les mares, molt ben dit que hi hagi de tot el tema de les mares. O sigui, les mares són les estigmatitzades de cap a la noia se les escapa. I és realment la veu de tot això. Però també en positiu també hem de dir que també hem vist moltes filles educadores de les mares. Sí. Que han tirat endavant i que després han assumit una vida lliure, han fet pensar les mares. Mira, moltes mares s'han separat d'homes que eren també un pal portador. Però fa empoderar les dones en general, també, no? Sí, sí. Els matrimonis telemàtics, què és això? No ho havíem vist mai. Matrimonis telemàtics, bueno, però que tenen registrat. Hi ha unes webs, sí. Sí, sí. Que mai un lío, no? Perquè aquella noia, si es vol casar amb algú que escolli lliurement, ha de poder ser soltera, però no és soltera. O sigui que tots són com molt atribuïts. I per tant, la justícia transnacional, aquí també hi hauria I tant. com has tocat el tema del No hi ha so. sí. És que és al·lucinant, sí. Moltes que volen venir d'allà pensant-se que venen en un país lliure. La llei diu i el mapa. Perquè justament aquesta part de la fundació no ens importa, és ignorant. Crec que hi ha una altra. Jo me n'he d'anar, però molt contenta d'estar amb vosaltres. Moltes gràcies. I no sé... Bon viatge. Jo aneu amb mi per tot. Jo podria convèncer uns pares que si la nena té ganes de venir a la piscina me la confiaria. Jo vaig dir alguna cosa molt ràpid que volia dir abans amb la piscina. Cuando cambiar el pensamiento de nuestra gente de Pakistán, por ejemplo, porque se basa en nuestra educación que recibimos en nuestra cultura, en nuestras tradiciones y además en nuestro hay una obstáculo de religión también, pero hay una falta de solucionar para dar a las mujeres que en esta situación, porque ellas no tienen libertad para hablar, para decir sus pensamientos y sus libertades, no saben sus derechos también. Sí. ¿Cuándo cambiar esta situación? Porque es muy difícil, muy difícil. Jo, si em permeteu, encara que sigui la moderadora, voldria fer una petita intervenció. A més, en base a la meva experiència, jo vaig ser responsable d'Afganistan durant gairebé 8 anys, conec una mica el que és la cultura musulmana. Jo crec, des del meu punt de vista, que ens centrem massa aquí a Occident si les dones porten vel o no porten vel. És a dir, a mi m'és igual una dona porti vel o no porti vel. A mi m'interessa que aquesta dona pugui fer el que vulgui, que és el que estan reclamant per elles, com qualsevol dona d'aquí. I a més jo crec que, jo almenys, per amigues que tinc musulmanes, el fet d'obrir-se, conèixer altra gent, conèixer altres coses, tenir oportunitats, anar a la universitat, això a la noia, jo almenys la meva experiència, després ja es decideix treure el nadó. Per ella mateixa, no cal que li diguis, perquè coneix altres realitats, coneix altra gent, i diu, al final que em diuen a la meva família, o que em digui la meva comunitat, m'és igual, jo m'ho crec i punt, no? Però jo crec que ens centrem massa en el tema educador, quan jo crec que és el punt que ells reivindiquen, no? Aquestes noies han de tenir, hem de garantir que
d'oportunitats, igualtat d'oportunitats que les noies que són de pares d'aquí, diguem, per entendre'ns, no? Amb el català autòctons, no? Els 8 cognoms catalans, els 8 cognoms catalans, que no crec que quedi ningú, no? Però jo crec que això, no? Garantir la possibilitat d'això, no? De tenir les mateixes oportunitats. El que passa sota. El que passa sota. I centrar-se només en el... Que no hi ha persones a sota dels fems, perquè no t'importa, perquè si els seus pares no la deixen sortir i després tu no la deixes entrar, aviam. No, exacte. Això, com dic, sense minimitzar el que significa la... Però per final, Vostè deia? Jo deia que sí, per mi tot això són els pares que s'han d'educar. Jo deia, per exemple, si hi ha una nena que té ganes d'anar a la piscina o al teatre, si jo podria convèncer uns pares perquè me la deixin, i llavors per fer unes sortides, i hi ha molta feina, però és una idea. L'has provat? Això és una responsabilitat pública. Sí, però hauria de tenir la confiança dels pares. És a dir, aniria a veure els pares, la nena primera sabria si el que té ganes de fer, i llavors me l'emporto per fer una acció. Clar, però això potser aniríem als casos individuals, saps? S'ha de començar per un, clar, s'ha de començar per una família o una nena. Jo permeteu-me que també torno a donar la meva opinió, encara que ningú me la demana. Jo no sé, vosaltres com a educadors, professionals que esteu aquí, potser treballar amb les famílies potser seria interessant, no? Però quan a mi em diuen d'educar els pares, jo tinc 52 anys i la mentalitat de la meva mare no té res a veure amb la meva mentalitat. La mentalitat de la meva mare, que és d'Andalusia, a més, no és que vulgui dir res, però és una dona allò de les tradicions, ella era que jo m'havia de casar, havia de sortir de casa, casada, i tenir fills. Vale, podries estudiar una carrera, però un cop tinguis fills ja el deixes i ja cuides de la teva família. Això era el seu esquema. I a casa meva, a l'hora d'ajudar la meva mare, jo l'havia d'ajudar, el meu germà no feia res i jo li deia, i per què el meu germà no fa res? I la resposta de la meva mare era, perquè tu ets una dona i el teu germà és un home. La meva mare és d'aquí, vull dir que no és un altre país. Llavors, jo crec que no tenim aquesta mirada que ens creiem que nosaltres hem sigut superprogressistes tota la vida. I a veure, no és així. I jo entenc que gent que ha vingut d'altres països, que s'ha criat en una altra cultura, en una altra situació, no li pots canviar. Ma mare ha evolucionat, però ha evolucionat a mesura que a mi m'ha vist que jo m'he anat ensortint. I llavors, doncs mira, el que ha fet no està tan malament, no? Però d'entrada, ella considerava que jo era com l'ovella negra, no? Que malament, no? Llavors, això d'educar les famílies, jo crec que, si no ens fem les d'aquí, les que són de la cultura occidental, volem canviar famílies que més venen, que jo no les culpabilitzo, perquè és que elles han crescut en aquest context i és molt difícil, és que jo em poso en la seva pell, és molt difícil fins i tot entendre coses d'aquí. Sí, però sí que és cert que també hem de parlar de les experiències positives que n'hi ha i les hem de visibilitzar. I sí que és veritat que les entitats, a part de donar aquests espais de seguretat per noies, per dones, sí que també fem un treball amb les famílies i en molts casos, com deia la Naja també, tampoc hem d'utilitzar o hem de pensar que no són, no sé si atacables o que poden canviar d'opinions. I tenim experiències positives també, acompanyant a famílies, que hem de creure també en aquestes potencialitats o capacitats i, evidentment, pensar i no oblidar-nos que també nosaltres venim d'on venim i que l'evolució és possible.
però bueno, sí, que el treball en famílies dona fruits, no tots els que haurien de donar, sí? I que hem d'atacar també els problemes, no? I les desigualtats que hi ha, sí, i no invisibilitzar-les. Però que el treball en famílies, amb algunes, és possible. Però vull dir que no esperem que les famílies de igualtat es facin progressistes, totes, i superfeministes. Jo crec que això també... Jo estic d'acord amb ella, que ara cosa volia donar una formació. Poso i tant. Nosaltres ens saltàvem el tema de... Com era això de les colònies, per exemple? Explica-ho. Bueno, doncs que venia una nena i una colònia de meus pares no en deixen. Què fem? Bueno, doncs saltem-nos la pedagogia de gènere, perquè com ho fem? Doncs mira, Lluís, ves tu i parla amb el pare. Hola, què tal? Hola. ¿Entens? Sí, està. La teva filla vol venir a colònies. Ja, pues que la dejo. Yo me encargaré de que no hable con un niño y que vaya bien vestido. Perfecto, ¿me lo prometes? L'objectiu quin era? Educar el pare o que la nena és de colònies? Que la nena és de colònies. La nena de colònies sí. Educar el pare? No. Però sí que en molts casos sí que educaven els pares. I això és un treball de formigueta que les entitats educaran a dir que fem. Però que fèiem o que feu vosaltres, això és d'admirar. Però la solució ha de ser comunitària. Però clar, la lluita aquesta d'un a un és la que tenim. No, la que hi ha, doncs mira, sí que hi ha coses. Jo crec que el que deia la Sílvia en una conferència l'altre dia, quan parlaven de les dones que a l'AFA li feien treure el vent i deixaven d'entrar. Jo crec que s'han de fer espais on aquestes famílies puguin, amb la seva pròpia experiència, anar veient que hi ha unes altres alternatives, unes altres formes de funcionar, i deixar una mica també de creure que som nosaltres aquells que canviarem a les famílies. Vull dir, i entendre que aquestes famílies, ja si oferim espai, si no els oblidem a treure's el vent, a fer coses que nosaltres creiem que són coses com han de ser, aquestes famílies evolucionaran o aniran per si mateixes. Abans va dir la necessitat i em sembla que no està funcionant, que molts d'aquests anys no està funcionant. Això, la necessitat de fer teologia i està veient en 30 anys que la cosa està anant enrere. Bueno, perquè hi ha l'altre contradiscurs, aquella lluita pel relat, on nosaltres validem aquella esquerra neoliberal que parlem, on validem que continuïn aquelles dones mantenint la seva cultura, amb aquell element d'opressió, perquè els validem, perquè no podem interpel·lar aquella part de la cultura que llavors potser interpel·lar-ho des d'aquí no, però deixar d'oferir aquests espais sí. Algo mejoraría. Trabajo comunitario. Poco a poco, pero sí trabajando. Sí, perquè cascar no serveix. Depèn. No sé si hi ha alguna paraula més. Una pregunta. Entenc que aquí s'ha disparat contra tota la política, tots els que han gestionat, que ignoren el tema, però també es dispara contra l'extrema dreta. Llavors, qui espereu que solucioni el problema? Les feministes sense cap mena de dubte. Només cal que ens escolti, perquè tenim un programa complet sobre com s'han d'aplicar... Sí, perdó. És que això que estic dient és molt seriós. Tenim una llei d'igualtat des de 2007 a nivell d'estat, d'igualtat entre dones i homes, on hi ha tots els articles desplegats de què s'ha de fer. Si aquesta llei és per tota la ciutadania, que sigui per tota la ciutadania. No ho és ni per les dones que no pertanyem a aquests entorns. Imagina't com estem. I després hi ha totes les lleis autonòmiques, en el cas de Catalunya de 2015, que encara van més enllà. I després hi ha tots els plans, i després hi ha tots les conselleries d'igualtat, les regidories d'igualtat, és a dir, hi ha un munt de recursos institucionals i de l'administració. I quan faran alguna cosa? Bueno, doncs el que estan fent és mantenir, i no s'està fent realment política d'igualtat. No s'està fent política d'igualtat, perquè si s'estigués fent política d'igualtat en educació, en treball, en salut, etc., no estaríem en aquesta taula. I no s'està fent aquesta política.
Llavors, de veritat que no és baladera dir no, les feministes tenim les respostes, no, és que tenim les lleis ja, de veritat. No s'està prenent seriosament. Per què? Perquè aquí hi ha un joc polític on el recanvi sempre són les dones i les nenes. I si s'ha de sacrificar la confrontació pel que fa a dones i nenes, no hi ha cap dubte, se sacrifica. I no és broma, i poden posar 25 exemples així sense haver de consultar Wikipedia, ja t'ho dic. Però no, però és que de veritat. No volia ser realment descortés amb tot l'esperament perquè... Tampoc ho entès massa, també t'has de dir que no ho entès massa. ¡Viva Silvia! Bueno, no hi ha cap més paraula. Donarem per tancar l'acte. Moltes gràcies per tots els participants que han aportat les vostres propostes. També moltíssimes gràcies al públic per haver vingut, per haver escoltat aquestes reflexions i tant de bo que aquesta nova associació per elles continuï això, aquestes mesures que proposeu, que les administracions les escoltin i es puguin prendre, es facin passos, prendre mesures per abordar la problemàtica d'aquestes maneres. Moltes gràcies. Llavors la meva pregunta era aquesta. És perquè el que era la cultura tot aquest canvi cap al salafisme, tot aquest canvi cap allà, llavors... Què opines? Jo, per exemple, per la Comissió Europea. Això hauria d'estar prohibit.